L'Ajuntament ha donat a conèixer els guanyadors dels Premis Ciutat de Barcelona d'enguany. Entre els 20 guardonats en les diferents categories hi ha l'Escola Taller Sant Camil. L'entitat del Guinardó, que treballa amb persones amb discapacitat intel·lectual, rebrà el Premi de Cultura Popular i Tradicional pel pessebre vivent de la Torre del Suro, que organitza des de fa 23 anys. El jurat ha valorat el salt qualitatiu a la posada en escena dels darrers anys i en la difusió i la comunicació del projecte, així com el fet d'obrir la iniciativa a la resta de la ciutat. El pessebre es pot fer gràcies a la col·laboració de diverses entitats, empreses i voluntaris. En total requereix la participació de 150 persones. Els premis es lliuraran el proper 16 de febrer en una cerimònia al Saló de Cent de l'Ajuntament de Barcelona. Estem molt contents perquè, clar, altres anys ho han pogut aconseguir o han aconseguit aquest guardó entitats de primer nivell i que una entitat d'atenció a persones amb discapacitat pugui arribar a aconseguir aquest guardó és molt important i molt integrador.